El cos d'agents cívics de Viladecans és un servei d'informació i conscienciació per fomentar les bones pràctiques de convivència a la ciutat. El projecte es va iniciar l'any 2007 i compta amb un equip de 12 agents cívics i una coordinadora. Facilitar l'entrada dels alumnes als centres educatius és, per exemple, una de les moltes accions que realitza les escoles de la ciutat. Els agents treballen a l'espai públic, parcs, places, mercats, àrees comercials, donant resposta i recollint de primera mà els suggeriments i les queixes de la ciutadania sobre incivisme i problemes en el mobiliari urbà, entre altres. El cos d'agents cívics són els encarregats de vincular totes les incidències i queixes als departaments de l'Ajuntament que han d'actuar per donar solució ràpida a les diferents problemàtiques. El cos d'agents cívics també tenen com a principal funció difondre campanyes d'informació i estan presents en actes i actuacions que es realitzen a la ciutat, com ara obres o inauguracions, entre altres, per donar resposta a les preguntes més freqüents dels ciutadans.